Estoy contento de mi equipo. Ya sé que llevamos últimos 8 partidos perdiendo 2 y empatado 6, pero estoy preocupado cero. Cero patatero. O sea, no tengo ninguna duda de que mi equipo va a mejorar en cuanto a esa capacidad de llegar a portería. De hecho, seguimos marcando goles, a tener la posesión del balón. Sí, bueno, jo crec que deu ser falta de concentració, no? Perquè a l'equip no se li pot demanar res del treball durant els 90 minuts, però sí que és veritat que a vegades els últims 5-10 minuts sembla que ens entri la por al cos. Bé, ens anem una mica doncs, decepcionats, perquè crec que hem estat a un bon nivell defensivament durant tot el partit, menys les dues últimes jugades que ens han fet el gol, i jo crec que bueno, doncs, el que intentem és seguir treballant per portar-nos els 3 punts, i no pot ser així. Jo penso que el resultat més just hauria sigut un empat, però al final una altra jugada a l'últim minut amb un pèl de despista de la defensa doncs ens ha fet perdre el partit. Home, és la meva posició, diguéssim, natural. El míster sap que em pot utilitzar quan vulgui a qualsevol posició, però és la que m'agrada. Em sap greu per l'Oriol, perquè és molt fotut el que li està passant ara mateix. Però bueno, jo t'haig d'aprofitar els minuts que em donen i sigui on sigui. I sí, Ilie va jugar en la posició d'Oriol Romeu per davant de la defensa. Rafa Alcántara va jugar l'última mitja hora, debut del jugador juvenil del Barça, el germà de Thiago, amb el Barça B. Bueno, un grupo muy bueno, un grupo genial de participar y muy contento de estar haciendo parte durante un fin de semana, una semana, digamos así, de este equipo. El ritmo que ponen los jugadores, que ya es segunda división, es otro ritmo y otra bastante diferente. Porque me vinieron diciendo que quieres que ponga en la camiseta, me pilló de sorpresa, que la felicidad, que dije cualquier uno, y me dice Tony Rafinha, y yo vale, perfecto, ya que me llaman Rafinha en Brasil también. También una vez me soltó mi abuelo que tú vas a ser Rafinha, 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 y me hizo mucha ilusión poner la Rafinha.